Després de 100 anys, tots els abrerencs i abrerenques, començarem amb el nostre alcalde, Jesús Naharro, que ens farà aquest Parlament de benvinguda, i després seguim amb aquest acte que tenim bastantes sorpreses. Gràcies, Gerard. Bon dia a tots i a totes. Primer de tot, volia fer un agraïment a totes les persones que han fet possible que avui celebrem aquest centenari i vull destacar el treball que s'ha fet des de la regidoria de Patrimoni, un especial agraïment al Gerard Idegan, que ha fet un treball excel·lent, i a tots els regidors i regidores i a tot el personal de l'Ajuntament que s'ha implicat de valent per fer això. Si permeteu una menció especial per la Teresa Morral, molt implicada també, que ha portat moltíssim, amb moltíssimes sorpreses que no arribaré cap d'elles i que tindreu el plaer de poder descobrir els plafons que s'han anat fent d'aquesta història viva que representa les escoles velles pel nostre municipi, pels veïns i veïna. Com bé deia el Gerard, avui fa... Donem la paraula, doncs, a en Josep Estruc. Hola, bon dia a tothom. Doncs sí, jo hi vaig estar aquí fa quants anys i doncs hi ha records molt bonics, hi ha records, hi ha emocions i vivències que no s'obliden mai. Jo abans de començar explicant-vos una mica la història, i aquí veig gent que podria explicar moltes més coses que jo perquè segurament té més memòria que jo ja, perquè jo em faig gran. Bueno, diria vell. Doncs aquí aquesta escola, la meva tieta del suro, que en diem Francisqueta, diu Francisca Estruc, la germana del meu pare, va néixer el 1920, al Rabato, i l'escola es va inaugurar el 1922. Vol dir que ella és ara actualment farà 102 anys, té el cap ben clar, i segur que ella va ser de les primeres, i potser l'única que queda viva de la primera generació d'alumnes que van venir aquí. I venien a peu del Rabato quan tot eren camps i oliveres i tal. I bueno, un record especial per ella, vaig trucar-la, dic, mira, inauguro l'escola, que em té que explicar. Diu, diu, jo me'n recordo, espera, deixa'm apuntar que abans a la Teresa Moral li he dit, té més memòria ella que jo, la tieta que jo. Diu, jo me'n recordo de les primeres mestres que vaig tenir. Diu, la primera es deia Pepita, la senyora Pepita o senyoreta Pepita, i la segona senyoreta Montserrat. Després de Montserrat n'hi ha hagut més. Doncs bé, jo diria un record per ella i un aplaudiment per ella. Bueno, doncs comencem per la... Em sembla que això ja ho sap tothom, que la van fer gent del poble. La van construir, el que abans en deien la prestació. Gent de... Uns amb el carro, traginant el material, els altres fent de peó, i segurament per allà veureu els resultats del que va costar el material, el que va portar un l'altre, i això és un record que hauria d'estar tot recollit en un llibre. Jo ara ho comentava, a veure aquest treball que es va començar fa uns anys fent memòria de coses d'Abrera, sí també se'n fa un recordant aquí mateix. Hi ha l'exalcaldessa que va fer un llibre preciós sobre l'església, i bueno, doncs sobre això també se'n podria fer un altre. Però bueno, anem al gra. Aquí, quan vam venir, nosaltres, a mi em va portar del Rabato un noi, aquí hi ha els seus cosins, que li dèiem l'Albert de l'Escaleta, i ell em va portar a la mà, també venia l'Albert Teses, que eren veïns, ell també es deia Albert Teses, però aquest era l'Albert de l'Escaleta i li dèiem l'Orellut. Llavors, això ho sabia tothom, no faig cap descobriment. Doncs em va portar, i aquestes coses es recorden, perquè jo tinc la impressió aquella, del dia aquell, em va frapar molt, més ben dit, baixava el que ara en diríem acollonit. I sí, em va presentar, doncs en aquella època hi havia un mestre, començant per aquest primer mestre, perquè nosaltres estàvem a aquesta banda hi havia els nois, i a aquella banda d'allà hi havia les noies. A sobre els nois, aquesta vivenda d'aquí era del senyor mestre, i la d'allà doncs de la senyoreta. La senyoreta es deia Rosita, la primera. Doncs bueno, vam venir aquí i llavors hi havia un mestre que, bueno, nosaltres li dèiem el Malogio, però es deia Manuel López Jimeno. I resulta que aquest senyor escrivia, era molt deportista. Jo encara guardo una foto a casa del Barça
que ens havia regalat. Doncs aquest senyor era molt deportista i sabia escriure molt bé, òbviament era mestre. Llavors, doncs, escrivia en un diari, em sembla que és no sé què de València, un diari de València. Bueno, total que moltes vegades ell no hi era aquí i ens feia classe una senyoreta, la seva dona, de molta personalitat, que era la senyora Amperín. Sembla que a alguns els sonarà la senyora Amperín. Doncs sí, molt simpàtica, ella molt bellugadissa i tal. Jo me'n recordo del senyor Amperín, potser més que del senyor mestre. Doncs, bueno, va passar els anys, va venir un altre, que nosaltres li dèiem el Pernambuc, esclar, queda més aquest nom que l'altre. Era un senyor que va ser represaliat, ell ens ho explicava, pel franquisme, i em sembla que es va haver d'exiliar al Brasil. I el Brasil, no sé per què, si era pel barco que va anar, era el Pernambuco. Però ja el que a mi em va marcar més, perquè va ser els anys que doncs, vaig estar més temps, va ser don Carles, el Carles Canela, Carlos Canela Serrate, que el seu fill, el Ricard, també va ser mestre. I resulta que també tenia una senyora amb molta personalitat, com l'Amperín, però diferent, que era la senyora Conxita. Aquest dia parlava encara amb el Vicenç Panadero, no sé si és per aquí, Vicenç de Cal Viladoms, que deien, te'n recordes que li dèiem la PAE? I és veritat, li dèiem la PAE. Per què? Perquè a la sortida d'aquí hi havia els lavabos, i no hi ha sortides aquí, però hi havia els lavabos, hi havia la comuna, que és diferent, que quan estava plena havies d'anar allà tapant el nas, i sobretot quan creien els barrals de bassa, que anem a bassa, doncs també era una cosa antihigiènica, però bueno, era així. I resulta que allà hi tenia bestiar, i tenia una pava, i ella, com que eren d'Almacelles, aquesta família, i ella no deia la pava, deia la PAE, i li va quedar la PAE. I bueno, doncs, molt simpàtica també, però molt rondinaire. I llavors recordo, el Vicenç m'ho recordava l'altre dia, i deia, estigues quiets i no et donarà 3 clatellades, 2 bufetades i cara a la paret. Bueno, i passava això, i passava. I bueno, doncs res. Nosaltres els del Rabato, que baixàvem, mira que hi ha l'Albert Preses, hi veu, baixàvem també el Joan de Gal Rafel, el Jaume de Gal Roig, el Benac, el Martín que viu al carrer de Sant Jaume, Martí Solà, i bueno, molta colla més. Alguns ja són morts, com per exemple el Fàbregas, el Modest, i molts d'aquesta generació. I bueno, com que érem del Rabato, sempre érem dels primers d'arribar, quan que veníem de lluny, sortíem aviat. I resulta que a l'hivern feia fred, i la calefacció nostra era una estufa de llenya, estava aquí. I esclar, arribàvem primer nosaltres que no l'escola estés oberta. I llavors ens veia més aviat la senyora Conxita que no pas el Carles. El Carles potser encara dormia. I deia, teniu la clau, xiquets? I ens donava la clau, obríem, enceníem l'estufa, i esclar, quan baixava el mestre estava la classe més o menys ambientada. El que passa que un, no diria qui va ser, perquè vam jurar que no ho diríem mai, i no ho diré ara. Tenia una palmeta, el senyor Carles. Palmeta, no sé si, ara no se sap el que és. Era un bastó rodó, i quan et portaven malament et fotia un cop a la mà, que feia una coïssó, això sí que se'n recorda. Doncs tenia una palmeta, i un d'aquests, el més atrevit, doncs la va agafar un dia i la va fotre dins l'estufa. Però amb tan mala sort que quan va baixar el mestre encara no s'havia cremat tota. Llavors què va passar? Que esclar, jo en el cuerpo del delito estava allà present. Què ha sigut? Xiquets, m'ho dieu o no sé què i tal, al cuarto de las rates. El cuarto de les rates era un quarto carenés, que també era a la banda de la comuna, i allà hi tenien trastos vells, foscs. Doncs sí senyor, allà vam haver d'anar passant per no cantar. I bueno, anècdotes d'aquestes us en podria explicar moltes. Ara, el bo del cas és que nosaltres tots veníem a escola per esperar l'hora del pati. Allò sí que era el millor. Perquè a l'hora del pati ens trobàvem amb gent que normalment no jugàvem ni teníem relació directa, com per exemple els de Sant Hilari. Hi havia el pobre també està mort, els deien Graells, es diuen Graells, el Gaspar Graells, que era molt amic meu. Després venien els de Campous, els Trueba llavors vivien a Campous, i bueno, el Santi Barrios, que vivia a les Mates, i esclar, llavors al pati ens trobàvem tots. I llavors això, bueno, era petit, era com ara,
I el futbol aquí no podíem jugar, ja us explicaré què jugàvem aquí. Jugàvem aquí, que ara està tan asfaltat i tan maco, aquesta avinguda de terra, i llavors posàvem 2 rocs a cada banda. El torrentet encara no havíem fet ni el pont, després hi va haver un pont, i jugàvem aquí a futbol. De tant en tant passava un carro, doncs bueno, mira, paràvem, agafàvem la pilota, i el que jo recordo, que impressionava, és que el Vicenç Carnisser, que tenia l'escorxador on hi ha ara Cal Martinet, doncs, amb aquell caminar que tenia així, passava amb un xai recentment obert i degullat amb un sac d'aquests d'anar a buscar patates, el posava a sobre, en viu i en directe, i esclar, regalimant sang, això, les coses et queden, no? Doncs, bueno, anècdotes d'aquestes us en podia explicar. Jugàvem a guerra també, i jugàvem un marge, ara tot això, tot està urbanitzat, que era aquí, aquesta zona, aquest carreró d'aquí ja hi era això, i jugàvem aquí, no hi havia res, em sembla, i bueno, jugàvem, uns eren els bons i els altres eren els dolents. Els bons eren els americans, hi havia un que es feia dir Eisenhower, no vull dir, ara tots el coneixeu, Josep Maria Galzeran, no sé si és per aquí, aquella època es feia dir Eisenhower, i l'altre doncs eren els russos, els dolents. Miquel, no riguis, que tu te'n recordes d'això. Bueno, doncs resulta que ens ho passàvem molt bé jugant a futbol o a guerra, però el dia que ens quedàvem aquí, doncs jugàvem, com ne dèiem d'allò, o sigui, dels cartons de misto agafàvem les capses de misto, els cartrons, això, jugàvem els cartrons, fèiem una rodona, i llavors, amb una cosa de veritat, que ara ens fotrien a la presó, jugàvem uns palets de ferro que els anàvem a treure de la via. Però cuidado, però sí, era allà el ferro aquell que feia un eix així, que és on anava collat el cargol, per subjectar la via. No va descarrilar mai cap tren, que consti. Però bueno, anàvem allò i clar, teníem. Llavors, hi havia alguns que eren molt bons en punteria i es veies que aquí anaven amb la butxaca plena de cartons d'aquells. A bales també havíem jugat, però jo no tant. I bueno, i coses d'aquestes. I una cosa que era molt bonica, que en dèiem a tristràs, que es posaven 2, un a cada costat, i llavors en fila anàvem passant. I dèiem, tres tras, el delante corre mucho y el detrás se pararà. I quan passava l'últim, clac, li fotíem els 2 braços així i triaven 2 coses. Havíem de fer 2 equips, blau o vermell, o no sé, a vegades buscàvem el nom de 2 noies guapes, que t'estimes més tu, aquesta o l'altra. I llavors el que anava un anava fent la fila aquí, i l'altre. I a l'acabar la filera, llavors estiràvem una ratlla al mig a veure qui guanyava dels 2 equips. No, coses d'aquestes, però ja veieu, llavors ni tables ni punyetes d'aquestes. I bueno, així ens vam anar fent grans. Llavors, què més volia dir, anècdotes? Doncs, bueno, us en podia explicar moltes, i segur que hi ha el Miquel, que té una memòria molt bona, la Teresa, i bueno, he vist molta gent. Antonio, si vols vine a explicar alguna cosa, que tu en saps moltes,